preguntaria a la gent del Partit Popular, als companys i les companyes del Partit Popular, què han fet vostès? Què han fet vostès durant aquests últims 20 anys en els que han governat amb majories absolutes? Què han fet des de l'any 95 fins a l'any 2015 que han governat amb majoria absoluta? Y además a molts ajuntaments. ¿Qué han fet? Jo les cantaria además, ¿dónde estaban entonces cuando tanto les necessité? Crec que això és el que a lo millor els llauradors i les llauradores pensen. Vostès ara estan rasgant-se les vestidures per protegir l'horta. I què han fet? No han fet res de res. Res de res és absolutament res de res. Res de res en política agrària en l'horta, però res de res en política agrària a tot el País Valencià. D'ahir varen deixar absolutament en un estat lamentable a l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries. Què varen fer en el problema de la crema de la palla de l'arròs? Res. Mirar cap a un altre lloc i esperar a que passara pronte el fum. I voleu que les diga per què? Volen que les diga per què vostès no han fet res de res durant aquests últims 20 anys? Perquè la seva política agrària era la política de plantar rajoles. Durant els anys de govern del Partit Popular ha desaparegut més d'un 30% d'horta productiva. Horta com la de Campanar, horta com la de la Punta, a la ciutat de València, com la Patacona, al poble de la nostra companya Mari Carmen Peris. Una horta que és absolutament irreemplaçable. Per a què? Per a plantar rajoles. Sincerament, si vostès pensen que ara, després de 20 anys d'una inactivitat absoluta, venen vostès a donar lliçons als que en menys de 2 anys estan aconseguint fer alguna cosa seriosa per als llauradors i les llauradores, fan-se el seu mirar, perquè el que tenen vostès és molt poca vergonya.